El Servei Català de Trànsit ha informat d'un tràgic sinistre viari que s'ha produït aquesta nit a la N2, al punt quilomètric 750 a Vilamalla. Els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís de l'accident a les 22:42 hores. Segons les investigacions en curs, s'ha produït una col·lisió per fragment entre una motocicleta amb dos ocupants i un camió que circulava en sentit contrari. Com a resultat d'aquesta tràgica col·lisió, un dels motoristes, un home, ha perdut la vida. L'altre ocupant de la motocicleta, una dona, ha resultat greument ferida i ha estat traslladada a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Arran d'aquest accident s'han desplegat 8 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 3 dotacions dels bombers de la Generalitat i 2 unitats del sistema d'emergències mèdiques del SEM. Pel que fa a l'afectació al trànsit, la carretera està totalment tallada fins a la 1 de la matinada. Cal destacar que el camió circulava en sentit contrari a la circulació habitual. En aquest tràgic succés, el nombre de víctimes mortals en accidents de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya durant aquest any s'eleva a 60, segons les dades provisionals. És important recordar la importància de respectar les normes de trànsit i conduir amb precaució per garantir la seguretat de tots els usuaris de les carreteres.